A la plaça arrencarem sempre amb un tema d'actualitat de la nostra comarca i n'aprofunditzarem més amb un protagonista. Avui a la nostra entrevista d'actualitat marxarem fins a Prades per parlar-vos de l'11è Almogàver que es celebrarà aquest 2022 i també de l'Associació Amics de les Muntanyes de Prades, de totes aquestes activitats esportives que faran durant tot aquest any 2022 amb tota la represa de les curses esportives, també d'una de les més importants en el nivell de trail i en el que per parlar-ne tot plegat ho farem amb el Josep Moragas, que és el president de l'Associació Amics de les Muntanyes de Prades. Josep, molt bona tarda. Molt bones tardes. Escolta, 11è Almogàver ja, 11a edició, que arriba aquest 26 de març, un total de 55 quilòmetres, que tenen com a punt de sortida arribada al municipi de Vilaplana. Ara sí, no? Ara sí que sembla ser que ja torna una mica la realitat esportiva al Camp de Tarragona i sobretot en aquestes curses en el que ja no s'haurà de fer tots aquests protocols que hem tingut aquests 2 anys també estranys per la pandèmia. Bé, sí, però tinc que fer una matisació. Mira, perquè és molt significativa i molt important. Mira, nosaltres l'any passat vam fer la 10a Almogàver. Vale? L'any que no vam poder-ho fer, perquè va ser impossible de totes, va ser l'any 2020. Vale? L'any 2020, clar, nosaltres l'Almogàver sempre és l'últim cap de setmana del mes de març i, per tant, ens va agafar dins els primers 15 dies del confinament total i això llavors va ser impossible. Ho vam intentar fer-ho al novembre, però també va ser impossible. Però l'any passat, no, l'any passat vam aconseguir-ho fer. Vam ser la primera prova de caminades de resistència que vam atrevir-nos a fer la prova aplicant estrictes protocols Covid que vam consensuar amb la federació, i això va poder permetre tirar-ho endavant. Amb no poques dificultats. Fins i tot va tindre que intervindre el president de la federació davant del Consell Català de l'Esport per poder-nos validar que poguéssim fer aquesta prova. I vam ser prou valents de tirar-ho endavant. Vam tenir una participació rècord, perquè la gent tenia moltes ganes de fer esport, i la veritat és que després al final va acabar tot una certa normalitat. O sigui que ara, amb l'11a, diguéssim, tornem a lo que sí seria una normalitat total i absoluta. I, bueno, el tema d'inscripcions i tal, vull dir, va a bon ritme, evidentment hi ha molt d'interès, és una prova ja molt consolidada dins el calendari de caminades de resistència, ens vegen de tot Catalunya i fins i tot de fora de Catalunya. Per aquella gent que no ho sàpiga, com es divideix aquesta 11a Almogàver? Perquè ja parlem, són 55 quilòmetres, com es fa una mica la prova de tot plegat per aquells que no coneguin l'Almogàver, que ja ho has dit molt bé, 11 edicions ja, que l'any passat també la vau poder celebrar, sí, que ja té una trajectòria, però per aquells que encara no la coneguin. Sí, bé, és una prova molt bonica, és una caminada de resistència, la qual cosa vol dir que has de una mínima preparació, una mínima forma, però mínima, que és molt factible. És una prova, però, dura, perquè, a més dels 55 quilòmetres i mig, a més té un desnivell entre positiu i negatiu de 4.000 metres. No? Però és una prova molt bonica que arranca de Vilaplana, puja cap a l'Albiol per un grau que no és gaire conegut, que se n'hi diu el grau de les Marrades. A l'Albiol pugem a dalt a la Serra del Pou, a la Serra del Pou baixem fins al riu Glorieta. Aquesta prova passa pels 3 rius de les muntanyes de Prades. Per tant, fem primer el riu Glorieta, després del riu pugem cap dalt a Mont-ral, de Mont-ral baixem a Farena i de Farena anem cap a Capafonts pel riu Brugent, el segon riu, que és el riu Siurana. I llavors del riu Siurana, el que omple el pantano quan plou, llavors ja pugem cap dalt a la Mussara, a la serralada de la Mussara, i de la Mussara ja anem cap al refugi i baixem també pel camí ben conegut de les Tosques cap a Vilaplana. Aquest recorregut tens 15 hores per poder-lo fer. Tenim un total de 7 controls de pas que alhora són avituallaments.
no hi ha ningú que faci servir les 15 hores perquè doncs, realment tothom ho fa amb menys, amb 13, amb 11, i la gent que corre, perquè hi ha gent que corre, l'any passat hi va haver un noi jove que va fer-ho amb 5 hores i mitja, Mhm. perquè ho feia corrent. Mhm. Vale? Mhm. Hi ha diferents, sí, Sí, hi ha diferents minutatges, també puntuatges, però també és una cursa que hem de destacar, Josep, que és puntuable pel circuit català de caminades de resistència, que això li deu donar també bastant de ressò. Per tant, una participació exacte. que s'espera doncs, gran, no? També per assolir aquest circuit de català de caminades de resistència, també que també puntua. Sí, exactament. La nostra prova, perquè això depèn pel quilometratge i la dificultat d'alçada, de desnivells, això, la nostra és de les que més puntua 21 punts i tal. Tu tens que fer un mínim de caminades de resistència. Val a dir que amb aquesta competició, perquè al final sí que és una competició, i això, no hi ha ni primer, ni segon, ni tercer, ni quart. És a dir, se'ls dona un reconeixement a tots aquells caminadors de Catalunya que fan un mínim de 6 proves del català de caminades de resistència. Tu has de fer un mínim de 6 proves i has d'arribar amb una puntuació mínima. Vale? I amb això se't fa un reconeixement i ja està. Mhm. Tota persona que hagi fet això té el mateix reconeixement i no hi ha ni primer ni últim. Vale? Mhm. Eh, Aproximadament ho solen completar tot el calendari unes 70 persones a nivell de Catalunya. Vale? Però, doncs, bueno, nosaltres, per exemple, enguany esperem una inscripció en torn a les 250 persones, perquè doncs, bueno, després hi ha gent doncs, bueno, que ho fa amb un esperit menys competitiu i simplement com a repte personal o, en fi, hi ha diferents motivacions. Mhm. Doncs esperem aquestes 250 persones per aquest 26 de març en aquesta prova. Parlant una mica ara, Josep, ara també de l'associació, no? Dels Amics de les Muntanyes de Prades també, deixar una mica de banda la prova perquè quedarà un 2022 també ple de proves i també de coses que feu des dels Amics de les Muntanyes de Prades, que de fet Sí, el proper 9 d'abril el doctor Lluís Colomés va sí, fer una xerrada a l'associació. Explica'ns una mica com serà aquesta exacte. xerrada i de com van una miqueta Sí. per a que hi ha gent que estigui interessada en anar-hi. Sí, sí, mira, explicar abans que res que l'Associació d'Amics de les Muntanyes de Prades, que té la seu a Mont-ral, no a Prades, a Mont-ral, eh? És dir, tenim, clar, llavors fem la nostra activitat per tot l'àmbit on hi conviuen, doncs, clar, el Baix Camp, l'Alt Camp, la Conca de Barberà i el Priorat, no? Que en total són 23 pobles, inclús les Garrigues, que hi ha 2 pobles de les Garrigues. No? Bé, la nostra activitat és cultural, vull dir, la nostra base els objectius de la nostra associació són culturals. És a dir, i l'activitat excursionista que fem, que és important, és una activitat també cultural. No és esportiva, competitiva, vull dir, no és que això ho fan altre tipus d'empreses o altre tipus de clubs, i això nosaltres sempre l'excursionisme l'entenem com una qüestió cultural, de coneixement de la natura, d'apropament al paisatge, de descoberta d'ermites, de fonts, en fi, de masos i tot això. No? És dir, llavors, nosaltres com a entitat cultural, per exemple, doncs enguany hem programat 2 conferències de moment del doctor Colomés basades en un treball que ha fet ell sobre la medicina i la guerra civil. Mhm. La primera la vam fer el passat dia 5 a Ulldemolins, que va ser una mica genèrica, i ara, el dia 9, serà preciosa una xerrada que farem sobre l'Hospital de la Batalla de l'Ebre a la cova que va ser hospital militar de la Batalla de l'Ebre, que és la cova de Santa Llúcia de la Bisbal de Falset. Val? En aquest mateix escenari que va ser hospital, nosaltres hi farem la xerrada, com totes les del doctor Colomés, molt,
molt a l'abast, molt pedagògica, molt, en fi, és un bon entreteniment i no és gens, diguéssim, ni elitista ni res que no es pugui fer entenedor. Val? A banda d'això, també farem a l'estiu, el 30 de juliol, farem un festival, que ja el vam fer l'any passat, a Mont-ral, on hi actuaran una cantant, enguany serà l'Anna Andreu, i també hi haurà una actuació poètico-musical i de dansa en homenatge a Gabriel Ferrater. Tenim altres activitats també preparades, també de caire social, i altres caminades, com per exemple enguany serà la 23 caminada que farem al Vilosell, que serà l'última de tot el cicle que haurem fet així ja tots els pobles de les muntanyes de Prades. Val? I després també farem les jornades de promoció de l'avellana de muntanya que fem cada any, val? On hi ha 3 xerrades, una matinal de show cookings i degustació, etc, i una caminada també pels conreus de l'avellana de muntanya, que enguany la farem a la Xàbiga, i entre la Xàbiga i Mont-ral. Doncs apuntem, totes aquestes activitats, Josep, i també aquest 2022, vaja, que ha permès que fem molt més activitats. De fet, el mes de febrer també ho va fer la Calçotada, també, així que espereu un 2022 molt ben preparat, no? De més activitats i de molta més associacionisme entre l'entitat dels Amics de les Muntanyes de Prades. Exactament, vam fer aquesta Calçotada, com tu dius, i al final d'any fem una altra diada social, vull dir, és important que els socis tots tinguin accés a conèixer, a fer coses junts. A banda de tot això, després nosaltres tenim molts grups dins de l'associació, però que no ho munta l'associació, ho munta cada grup, que fan sortides. Vull dir, hi ha un grup que es diu Primerenques, que cada mes i mig, doncs fan unes sortides. Hi ha un grup de pares que tenen fills petits que faran excursions de tipus familiar per nens. També fem algun curs de formació, enguany farem un curs de formació sobre primers auxilis a la muntanya, que també serà molt interessant i molt pràctic, sobretot molt pràctic. És dir, jo he ressenyat les principals activitats, però al llarg de l'any, evidentment, n'anem fent d'altres. Doncs ens apuntem totes aquestes, així que bé, ens apuntem al calendari totes aquestes activitats. Josep Moraga, president de l'Associació Amics de les Muntanyes de Prades, moltíssimes gràcies per atendre els micròfons de la plaça, el programa en xarxa de Baix Camp Ràdio, i ben pendents de totes les activitats que facin els Amics de les Muntanyes de Prades, l'associació, i sobretot en aquesta cursa, aquesta 11a al Mugàver, que es preveu aquesta participació que esperem que sigui també d'èxit, com aquests anys. Molt bé, moltíssimes gràcies a vosaltres.